A l'atenció primària de la Metropolitana Nord som 1.350 infermeres. Treballem conjuntament amb altres professionals. Som un equip. En la nostra activitat diària, entre altres coses, realitzem el seguiment del pacient crònic i del nen sa. Atenem la demanda aguda, fem triatge de les urgències, tractem ferides i realitzem tècniques com extraccions. També tenim cura de la gent gran i els pacients crònics, als seus domicilis i a les residències. Fem seguiment dels pacients presencial i no presencial. A més, una part important de la nostra feina és fomentar els hàbits de vida saludables de la comunitat. Amb la Covid-19 hem hagut de posar en marxa noves maneres de fer per garantir la millor assistència a tota la població. Seguim al teu costat, ara més que mai.